Cixaler és una obra de 1991 de Francesc Torres, un artista català reconegut internacionalment que durant els anys 60 va estar vinculat a les pràctiques artístiques conceptuals i que posteriorment va esdevenir un referent en l'àmbit de la videoinstal·lació. Cixaler vol dir literalment Avinguda de la Victòria i fa referència a un passeig que antigament havia a Berlín, a la zona del Tiergarten. El 1895, el Kaiser Wilhelm II va encomanar construir un conjunt de 96 estàtues heroiques en les quals es representaven personatges històrics i de ficció. Després de la Segona Guerra Mundial va fer que fossin retirades i enterrades en el jardí del Palau de la Bellevue. Anys més tard, cap al 1986, aquestes figures van ser desenterrades i van ser portades en una antiga fàbrica museu que avui en dia es coneix amb el nom de l'Apidarium. Torres va seguir de ben a la vora el desenterrament d'aquestes figures i va quedar fascinat pel seu caràcter en tant que document històric i com eren capaces de transmetre diferents moments històrics que havien viscut. Formalment, l'obra constitueix una mena de via que es configura per la ubicació de dues fileres de 12 vitrines cada una que estan contraposades i a l'interior de les quals trobem un conjunt de cascs. El fet de posar aquests objectes sortits de la societat de consum a dins de vitrines fa que aquests quedin enaltits i prenguin un caràcter auràtic o grandiloqüent que podria estar associat a les estàtues que el Kaiser va fer construir a finals del segle XIX. Amb aquest exercici, Francesc Torres el que fa és reflexionar sobre la idea d'Avinguda de la Victòria i més concretament sobre la noció de victòria i com aquesta és comuna en el món de la guerra i en el món de l'esport. El que em fascina d'aquesta obra, així com altres peces de Francesc Torres, és la capacitat de connectar i relacionar fets de la nostra vida actual amb esdeveniments històrics de diferents moments, de tal manera que ens són retornats i ens mostren certes parts de les veritats o certes idees que estan connectades i que potser no són del tot aparents a simple vista, per la qual cosa a vegades surts de l'exposició o de la sala on estiguis pensant que potser hi ha alguna cosa que hem de canviar o que ens hem de qüestionar.